Bon dia a tothom, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans i deixeu-me que us doni la benvinguda en nom de la secció filològica i de tots els seus membres i per nosaltres és d'especial rellevància que convoqueu actes com aquest amb el tema que heu donat en aquesta taula rodona, perquè com sabem aquesta confrontació que hi ha sempre entre la recerca fonamental i la recerca aplicada sempre se sol resoldre almenys des del punt de vista de les institucions acadèmiques, a favor de la recerca fonamental, de manera que tot el que és, tot el que són publicacions que puguin internacionalitzar-se d'aquí de fonamental, doncs aleshores reben molts més punts que no pas tots aquells que es dediquen a la recerca aplicada, que lògicament, encara que es pugui generalitzar, està molt més lligada al territori. Per això és especialment rellevant, com us deia, que hàgiu convocat una taula quina recerca necessitem, sobretot posant en qüestió com la recerca aplicada pot ajudar a tirar les coses endavant. Perquè és cert que necessitem recerca fonamental. Sense recerca fonamental, les nostres actuacions serien absolutament caòtiques, imprevistes i no tindrien coherència en relació a les anteriors i a les posteriors que podem fer. Per tant, de recerca fonamental, sobretot de bases, de supòsits i fonaments conceptuals, en necessitem per orientar cap on volem anar i de quina manera volem fins i tot llegir les dades que puguem fer. Però, en canvi, necessitem recerca aplicada per donar compte de necessitats que són vitals, és a dir, de situacions que realment hem de resoldre perquè per una qüestió o per una altra podem veure-les com un, entre cometes, problema que s'ha de resoldre. I per tant, totes les intervencions que hi pot haver avui a l'entorn d'aquesta orientació de cara al dia a dia, de cara a les coses concretes, és especialment benvinguda. Com ja sabem, les recerques aplicades delimiten el seu objecte en funció del seu objectiu final. No podem configurar, no podem conformar un corpus de dades sense saber on volem anar a parar perquè realment puguem conformar una actuació determinada. Vivim en un context en què, sortosament jo diria, no diria pas malauradament, sinó al contrari, sortosament, hi ha un camp ampli per la recerca aplicada, perquè hi ha moltes coses a fer. I veiem, a més, que en aquests espais d'interfície, de canvi de, no sabem si de panorama o de paradigma, però sobretot de situació política, podem necessitar moltes d'aquestes dades, moltes d'aquestes orientacions que, a fi de comptes, són el que guiaran el nostre dia a dia i el dia a dia del nostre país. Per tant, benvinguts de nou, gràcies per haver organitzat aquesta taula rodona i, com sempre, ja sabeu que l'Institut està a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies, presidenta. Directora general, companys i amics, gràcies a tots per venir aquí. Jo he d'intentar donar exemple de síntesi perquè els hi hem donat només entre 8 i 10 minuts per presentar cada un i per deixar lloc, una mica de lloc per intercanvi i per diàleg. A més, a les dues en punt ens n'hem de sortir perquè hi ha un acte pocs minuts després, per tant, teniu bastant garantit que podreu dinar a temps. Començarem amb en David Casals, que és responsable de dinamització dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona, després l'Alba Conesa, que és directora de formació i foment del Consorci per a la Normalització Lingüística, en Jordi Pere Mas, que és responsable del Servei de Planificació Lingüística del Departament de Salut, i la Mireia Plana, que és vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua, i a més, una cosa que no sabia, que ets subdirectora general de Memòria, Pau i Drets Humans. O sigui, no sé si tindràs temps de posar-te tots els barrets avui, però sí, només un. Molt bé. En tot cas, a veure, l'acte d'avui és bàsicament per començar un diàleg o per continuar un diàleg, perquè tampoc ara, els hi deia, tampoc ara, a partir d'ara, és que haguem d'inventar grans coses, però senzillament potser sí que hem de fomentar aquesta recerca una mica més pensada ja des de tots els col·lectius, no? Però estic pensant que, per exemple, la secció filològica té organismes com l'Acadèmia Oberta als Mitjans de Comunicació, l'Acadèmia Oberta als Ensenyants, l'Acadèmia Oberta als Escriptors, Traductors i Correctors,
I aquí, en relació a això, com a Societat Catalana Sociolingüística, segurament haurem de fer coses més modestes que això. I a més, les institucions, moltes institucions ja fan recerca i recullen dades, i vull només de posar, són coses que ja les sabem, però si les poses juntes també fan certa patxoca. Hi ha l'INUSCAT, que no sé si això es continua fent, però sí que hi ha les enquestes d'usos lingüístics de Catalunya, l'OFERCAT, la Direcció General té un servei d'informació, difusió i estudis, que tinc entès que porten Joan Soler, si ho tinc entès bé, i ara porten l'última, no era així, l'Anton Ferrer. I ara l'altre dia uns quants col·legues van anar a participar en un projecte que es diu Elia sobre llengua i aprenentatge en persones adultes, que ja hi col·laboren també companys nostres. També hi ha molt, també hi ha a la Direcció General hi ha vinculació amb l'IEC i indirectament amb el CRUSCAT, que fa aquests, els estudis aquests anuals, i la vinculació amb el TERMCAT, òbviament. Hi ha el Centre de Documentació, que és un servei que els acadèmics crec que encara fem servir poc. Hi ha un grup d'experts en drets lingüístics, jo mateix vaig participar en un estudi sobre llengua i joves que va dissenyar, de fet, el mateix servei d'informació i difusió, que estava molt, molt ben dissenyat. Hi ha el màster de l'autònoma, que està molt relacionat amb l'ensenyament amb el consorci, hi ha hagut el Parlacat i moltes coses que em deixo, vull dir que a veure, d'activitat col·laborativa ja n'hi ha. En tot cas, també en aquest acte havíem pensat sobre, incidir sobretot en el tema de la dinamització lingüística i el problema de crear espais per l'ús del català en diversos àmbits, que és un tema a vegades més complex i en el que hem d'insistir molt, perquè en un país en què, diguéssim, encara el 35% de la població no és nascuda dins el país, que només ens passa a Luxemburg, amb això a Europa, vull dir, és una qüestió que de feina en tindrem per molt de temps. En tot cas, també des del punt de vista una mica, jo em veig bastant fent, els hi comentava, fent treball de cama qualsevol dels serveis o entitats en què treballen ells, i aleshores intentàvem pensar una mica com es poden dissenyar les coses que no sigui sempre indirecte, un dia fas un projecte i demanes que et signin, però després ja no en saben més, i que quan estiguis allà no sigui només que et facin un favor, sinó que conjuntament estiguis tirant endavant uns objectius. No? En certa manera, això a través de, especialment la perspectiva antropològica i de discurs és més fàcil que fer, perquè hi ha també una mica últimament la crítica de que el coneixement ja no s'hauria de veure com a monopoli de l'acadèmia, no és que nosaltres sapiguem i vosaltres feu, per dir-ho així, sinó que tothom té les formes de coneixement que són pròpies de la seva activitat, i és això el que a través del diàleg s'ha d'interconnectar. Bé, en tot cas farem la presentació aquesta 10 minuts, després la discussió, i les preguntes que els hem fet, perquè ens en fem una mica el càrrec, són per ajudar-nos a pensar, no perquè ells ens donin la solució a les nostres necessitats com a recercadors, és si coneixeu la recerca que es fa actualment, si està prou accessible, quina opinió teniu, si és útil per a la vostra organització, si com a institució teniu necessitat de recollir dades de tipus sociolingüístic per prendre decisions, identificar prioritats o bé avaluar els programes i projectes executats, com ho feu, quina valoració en feu. Heu tingut acompanyament de sociolingüistes en les vostres tasques o hi ha moments específics que desitjaríeu tenir-lo? I també quin tipus de recerca considereu que pot ser necessari o útil per a la vostra activitat, quines són les principals necessitats que detecteu, que trobeu a faltar, que us permetria millorar la feina o els resultats obtinguts. Per si, i abans d'acabar, m'han dit que podria ser que hi hagués gent que necessités un certificat d'assistència, per demanar-lo només s'ha d'escriure a l'email de la SOCS, que és socs@iec.cat. iec.cat. Molt bé, doncs res, sense més preàmbuls, donem la paraula a en David Casals, responsable de dinamització dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona. Molt bé, se sent? Sí? Molt bé, gràcies Joan. També voldria agrair a la Societat Catalana de Sociolingüística per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona i voldria també començar comentant un fet evident, i és que els països catalans
de recerca sociolingüística se'n fa des de fa molts anys i és de molt bona qualitat, com es va poder veure en tres edicions de les jornades de la recerca sociolingüística que en l'àmbit de la llengua catalana duts a terme en aquesta casa a l'Institut d'Estudis Catalans. Des de la perspectiva d'un servei lingüístic universitari, creiem que la recerca hauria de tenir com a principal objectiu obtenir indicadors lingüístics. Sens dubte, hauria de tenir també una orientació aplicada i un enfocament pràctic, i tot plegat per arribar a incidir en la realitat mitjançant actuacions de planificació lingüística. Aquesta recerca alhora també ens hauria de donar les eines per detectar les necessitats que justifiquen aquestes actuacions i alhora també ens hauria de permetre finalment avaluar totes les polítiques lingüístiques que es duen a terme. He destacat com a principal objectiu el fet d'obtenir indicadors i és en aquest sentit que em centraré en dos dels principals indicadors que obtenim els serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona, que són la llengua de la docència i també la llengua de les tesis. Intentaré, encara que sigui molt breument, explicar el procés d'obtenció d'aquests indicadors. Apuntaré algunes possibles línies de treball futur en algun d'aquests indicadors i també possibles línies de recerca relacionats amb aquests indicadors que hi podem, lògicament, intervenir des dels serveis lingüístics, però també altres agents hi poden estar implicats. Bé, l'històric de dades sobre la llengua de la docència a la Universitat de Barcelona és força antic. De fet, les primeres són de l'any 95-96, és a dir, fa molt de temps ja d'això. Però, més que explicar-vos com han anat canviant la manera de recollir les dades, com que tenim poc temps, prefereixo centrar-me en com ho fem actualment. Bàsicament dir que el que fem servir és el GRAT, és a dir, una aplicació de gestió de recursos per a la docència, que és la que ens permet oferir informació de la llengua que s'imparteix cada grup classe i, per tant, aconseguir l'objectiu de la transparència lingüística, és a dir, que els alumnes sàpiguen en quines llengües es faran les assignatures en què s'han matriculat. És important dir que el GRAT no només és útil per recollir llengües de la docència, la llengua de la docència, sinó que també s'hi recullen a partir del GRAT molts altres indicadors de l'activitat acadèmica, és a dir, formem part d'un tot. I també és important dir que, evidentment, no és des de serveis lingüístics que hem d'anar a tots els centres per veure en quina llengua fan les classes, sinó que és cada facultat la responsable de mantenir aquesta informació. De fet, a tot el sistema universitari català, les dades sobre la llengua de la docència es recullen de manera consensuada i, a més, de manera acordada amb la Secretaria d'Universitats i Recerca. Només posaré un exemple. Sabeu que des de que hi ha Bolonya, cada assignatura pot tenir activitats associades de tipus molt diferents. I, per exemple, per obtenir les dades de la llengua de la docència, només es recullen les que es consideren que són de tipus més teòric. En aquesta taula podeu veure un exemple, perquè es creu que d'aquesta manera és més fàcil la comparació d'un any a l'altre. D'acord? Per exemple, problemes de pràctiques, problemes de laboratoris, no formen part d'aquest corpus, però és així com està establert. A la Universitat de Barcelona ja fa anys que es va aprovar un procés de treball per l'obtenció de les dades sobre la llengua de la docència, i seré molt breu. Simplement dir que aquest procés de treball preveu diferents accions que les han de dur a terme determinades unitats que en són responsables, i aquí també hi ha molt de treball transversal, per exemple, entre planificació acadèmica docent i serveis lingüístics, i finalment amb un calendari. Tot just començar el curs, el 15 de novembre ja comencem a fer actuacions i acabem al final del curs. Una de les fases més importants segurament d'aquest procés de treball és la que ens permet reduir al màxim el nombre d'incidències de la llengua de la docència. L'aplicació ens permet a qualsevol moment saber facultat per facultat, i per tant també les dades globals com es poden veure aquí, de graus i de màsters, però també facultat per facultat, quines assignatures tenen problemes pel que fa a l'especificació de la llengua de la docència, i ens permet generar uns informes que enviem a tots els responsables acadèmics de cada centre perquè abans d'obtenir l'indicador
el nombre de grups no informats o no especificats sigui el mínim possible. D'acord? Això ens ha permès, els darrers anys, reduir de manera significativa el nombre de grups no etiquetats. Per exemple, el curs 2011-2012 eren pràcticament el 13% i el curs 2015-16 era inferior a l'1%. Per tant, podem dir que les dades ara són, o haurien de ser, més fiables. Un cop assolit aquest objectiu, que ens ha costat anys i era fonamental, ara passem a una nova fase que, ara que pràcticament el 100% de les assignatures estan etiquetades lingüísticament, la següent fase és poder validar si les dades declarades són correctes o no. Evidentment, això cada any no ho podrem fer per tots els graus i per tots els màsters de la universitat, però sí de manera sistemàtica, un any rere l'altre, podem anar fent aquestes validacions per veure si coincideix llengua de la docència amb la llengua anunciada. Tenim un estudi pilot que vam fer el curs 12-13 a la Facultat de Dret, amb un corpus de 657 assignatures, i aquí vam observar que els casos en què havia canviat la llengua d'allò que s'havia anunciat era al voltant del 4%. Molt bé. Ara continuo amb possibles línies de recerca relacionades a la llengua de la docència, des de serveis lingüístics o altres agents. Un camp nou força interessant poden ser els treballs finals de grau. Per exemple, coses com veure si la llengua majoritària en un grau incideix en la llengua que els estudiants trien després per fer aquest tipus de treballs. O també estudis més relacionats amb actituds lingüístiques que, com per exemple, intentar veure quins mecanismes podríem utilitzar, quines estratègies perquè el professorat vegi la transparència lingüística més una cosa que juga al seu favor, és a dir, que els dona seguretat, que no pas, com ha passat en algun moment, com un mecanisme que els fiscalitzava. Perquè això també faria que fossin més conscients que la llengua és una dada important de sempre tenir-la actualitzada i que sigui correcta. Relacionat amb això també a l'alumnat, trobar les eines, els mecanismes, per fer que siguin més proactius a l'hora d'exigir que respecti la llengua anunciada. Per tot plegat, sens dubte, necessitaríem uns estudis i uns argumentaris importants que, en definitiva, intentin evitar el canvi de llengua. Passo ja a les tesis, ara molt més ràpidament. A les tesis també l'històric és llarg, encara més, des del curs 89-90 tenim dades sobre les tesis doctorals. I aquí bàsicament voldria comentar el fet que des que existeix les tesis doctorals en xarxa, és a dir, aquest repositori que ens permet consultar les tesis en format digital, les dades són molt més fiables i de fet a partir del curs 12-13 el títol ja no és l'element majoritari per establir la llengua de la tesi, com a mínim a la Universitat de Barcelona. És a dir, a partir d'aquest any, més de la meitat de les tesis ja es van poder observar directament i, per tant, es va establir la llengua a partir de veure el producte. I el darrer curs que tenim dades, 14-15, havíem ja superat el 75%. D'acord? El TDX també ens ha permès una altra cosa molt interessant, que és fer emergir una nova categoria en les tesis, que són les tesis en més d'una llengua. Fins ara no la teníem. I es pot veure a la taula també com aquestes tesis, que solen ser tesis presentades com a compendi de publicacions, doncs van creixent de manera també significativa, i ho podeu imaginar, les combinacions més habituals són anglès-castellà, anglès-català. També n'hi ha d'altres, per això. Sobre línies de recerca relacionades amb les tesis, de la mateixa manera que he comentat la possibilitat de fer estudis sobre els treballs finals de grau, doncs també seria molt interessant estudiar lingüísticament els treballs finals de màster. I sobre el camp més ampli de llengua i recerca, m'ha semblat adient, i per anar ràpid, incorporar les conclusions de la 12a jornada de l'Escatern que van tractar sobre aquest tema, i bàsicament les conclusions deien, resumint molt, que s'hauria d'intentar trobar les estratègies per incentivar recerca en català, que s'hauria d'explorar models de valoració de la recerca que no menys tinguin la llengua catalana. Això passa fins i tot a vegades
en les institucions pròpies i tot plegat per aconseguir una correcta implantació i actualització de la terminologia. Aquesta seria una de les idees. Acabo. Ara canvio una mica, no l'havia anunciat al començament, però crec que és interessant també esmentar algunes línies de recerca més relacionades amb la gestió del multilingüisme i, per tant, amb una cosa que ara totes les universitats tenen, que són plans de llengües. Aquí, algunes de les coses que podríem comentar, n'hi ha moltes més, són estudis sobre usos i comunicacions multilingües, tant orals com escrites, estudis sobre les competències en terceres llengües dels membres de la comunitat universitària, estudis per veure com es podria aconseguir, com es pot assolir que els diferents col·lectius assoleixin la competència plurilingüe adequada. Això està connectat amb com motivem el personal de les universitats perquè vulguin aprendre o vulguin millorar les llengües que ja saben. I finalment també actituds sobre les expectatives de les universitats respecte al dels universitaris respecte al multilingüisme. Acabo sí ara amb unes quantes preguntes que espero que també puguin donar un cert debat a la part final relacionades amb les polítiques de multilingüisme a la universitat. Les preguntes sempre són un motor per a la recerca, fer-se preguntes. Algunes podrien ser milers, podrien ser moltes més, algunes relacionades amb el discurs sobre el multilingüisme, a vegades imperant. Què vol dir que una universitat catalana sigui multilingüe? És aquella que treballa amb les llengües oficials més l'anglès? O hauríem d'introduir-hi altres llengües? Quines? A més de l'anglès, també l'alemany, l'italià i el francès, com es proposa per l'acreditació de l'exigència del B2, s'ha proposat. Altres llengües de comunicació internacional, això és un tema complex i que pot generar molta recerca i molt de debat. I finalment també estudis que garanteixin, crec que és important, la qualitat lingüística en terceres llengües. Hem sentit a parlar molt darrerament sobre la necessitat que l'alumnat acrediti el seu coneixement en terceres llengües, però caldrà també en el futur avaluar, de fet hi ha algunes universitats daneses, per exemple, que ho fan, caldrà avaluar els professors que fan docència en terceres llengües i el personal d'administració i serveis que fa atenció al públic o crea documents multilingües. Bé, són unes quantes preguntes, repeteixo, n'hi podria haver moltes més, però com que tenim poc temps i segurament ja l'he gastat, res més, gràcies. Bon dia, moltes gràcies per ser aquí, gràcies per haver-me convidat. Jo d'entrada no utilitzaré un PowerPoint, faig una cosa més planera. Penso que el que jo he de presentar és molt, molt diferent del que acaba de presentar el meu company, perquè el Consorci, com deveu saber, la gran majoria som unents de l'administració pública, però que abastem tot el territori de Catalunya amb l'objectiu de facilitar el coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua catalana. La nostra activitat principal en aquest moment, sobretot després de les darreres onades migratòries, de la gent que per molt que diguin han marxat no i són, doncs és molt, molta feina d'estendre el coneixement del català. Això no ens fa menys tenir el que el Joan deia a la presentació, de la gran importància que té la dinamització lingüística, que darrerament nosaltres sempre en diem foment de l'ús, en tots els sectors on encara es considera doncs, que no hi té prou presència. Llavors, tenint en compte aquest gran territori, bueno, gran població on hem d'arribar, perquè tothom necessita en un moment o altre alguna ajuda pel que fa l'ús del català o el coneixement. No estem parlant només que tenem les persones que no saben gens de català, sinó que també ens preocupem de la qualitat lingüística. Amb la qual cosa, bueno, tot el que jo pugui explicar aquí és molt diferent del que el David diu, i jo més que res el que volia transmetre és que el Consorci, abans de posar-se a treballar, doncs el que utilitza són les dades oficials que hi ha de les estadístiques catalanes, no?
el cens lingüístic, on tenim els diferents, les diferents habilitats de coneixement del català disgregades, que podem treballar per territoris i que el Consorci, disculpeu que no ho he dit, territorialment està distribuït en 22 centres, però té 146 punts d'atenció a tot Catalunya, les persones que estan a territori puguin adaptar les actuacions segons les necessitats del territori. D'una banda, el cens lingüístic, de l'altra, els resultats de l'enquesta d'usos lingüístics de la població. També ens va donant pistes de quines actuacions són prioritàries a cada territori segons les necessitats que té. Segons els coneixements de llengua de la població, doncs has d'actuar més prioritàriament en un àmbit o en algun altre. D'acord? Això és el que anem utilitzant. Nosaltres col·laborem sempre, sempre les universitats ens tenen present, perquè clar, tenim un públic ampli, tenim molta gent on es pot esbrinar, intentar saber si el que s'està fent serveix per, en molts casos, anar més enllà del que és l'estricte coneixement i saber si l'ús del català també avança. Sabem que és la gran preocupació que tenim. Per això nosaltres anem insistint a analitzar molt detalladament, molt detingudament, les grans dades que ens donen tant el cens com l'enquesta d'usos lingüístics per poder anar afilant al màxim de prim sobre les necessitats que hi ha. Val? Llavors, hi ha altres projectes, jo suposo que després la directora general potser explicarà aquest projecte que també ha anomenat el Joan, de l'ELIA, aquest estudi d'estratègies de llengua i aprenentatge, amb l'objectiu d'adaptar al màxim les necessitats de les persones que han d'aprendre català a l'oferta que s'està fent, no només al Consorci, sinó també als altres ens que ofereixen estudis de llengua catalana, pensem ara en adults sempre. Llavors, tenim també un altre estudi que es va fent que utilitzem i que comporta, un cop analitzat, una reacció i unes actuacions per part del Consorci, que és l'Ofercat. L'Ofercat, que va néixer com una eina per obtenció d'indicadors sobre l'oferta de productes i serveis en català en un territori en concret, en diversos sectors, com eren en aquell moment l'administració pública, l'economia, la societat i oci, mitjans de comunicació, ensenyament i sanitat, i que ara, els darrers anys, s'ha anat especialitzant en fer les anàlisis, sobretot en el món del comerç. A partir dels resultats que obtenim, el Consorci actua. Bé, tot això ens va portant cap a dir, bé, ens calen més coses, bé, jo crec que podem anar actuant bé. Evidentment, si tinguéssim més detall de sectors concrets, ens aniria bé doncs, per ajustar-nos encara més al que anem fent. Jo sí que hi ha una cosa que crec que podríem millorar o que a mi em preocupa especialment, potser és molt personal, que són els indicadors que tenim. Sovint els indicadors... A veure, tots aquests estudis, l'enquesta, el cens, sí que ens dona dades de si anem avançant o no, això està clar. El que a mi a vegades em preocupa, que entre l'any en què es fa un estudi i després es torna a repetir per veure l'evolució, el Consorci anem actuant, tenim uns indicadors que sovint penso que potser són massa quantitatius i no tan qualitatius, o que potser el que al final ens acaben donant pistes de si hi hem treballat en el sector, però no tant, si tal com ens hem anat enfocant, allò ens porta a millorar l'ús del català, sobretot. Una mica per aquí és on a mi penso que estaria bé que poguessin trobar alguna col·laboració que ens ajudés a perfilar amb més detall si entre una enquesta d'usos lingüístics i la següent, el que hem anat actuant anava ben encaminat, per tenir temps de corregir. Si entre una enquesta i l'altra hi ha 5 anys, doncs a veure en aquests 5 anys si el que estem fent ens està portant cap al bon camí. No trigar 5 anys a veure si és suficient. Sé que he anat molt ràpid,
però jo he vist que hi ha molta fila zero, sé que us donen l'oportunitat de parlar i penso que potser establir un diàleg serà més interessant que no pas que jo us doni ara dades del Consorci, de les xifres de la seva actuació. I després, evidentment, com que seré aquí, les preguntes que calguin. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs Jordi Pere, responsable del Servei de Planificació Lingüística del Departament de Salut. Hauria de canviar de lloc. Molt bé. Ah, pel micro. Sí, no, té. No, pel... Ah, tens... Sí, però no sé si ho veurà. Ah, per el... Sí. Bon dia a tothom. Jo us faré una breu presentació. Perdó. Una breu presentació del departament. No és fàcil resumir en unes quantes diapositives tota l'activitat del departament, que gestiona el 40% del pressupost de la Generalitat. Només donaré unes quantes dades d'activitat i d'àmbits d'intervenció que crec que aporten context al tema de la taula rodona d'avui. Després també parlaré de quines dades sociolingüístiques disposem i de quina és la recerca que ens convé. Bé, per començar, el Departament de Salut podríem dir que té tres branques diferenciades. Una branca seria pròpiament la de les direccions generals, amb àmbits de competència com salut pública, ordenació sanitària i farmacèutica, planificació sanitària i recerca i innovació en salut. Dins d'ordenació i ordenació sanitària i farmacèutica, hi ha una unitat molt interessant per nosaltres que és ordenació i desenvolupament professional dels sanitaris. Aquesta unitat ens aporta informació, per exemple, d'una actuació que ara hem començat a treballar en l'àmbit dels residents, ens ha aportat moltes dades que ens han anat molt bé per poder-la planificar. Nosaltres estem ubicats dins de la Secretaria General, concretament a la Direcció de Serveis. El secretari general i el director de serveis són els que tenen responsabilitat en temes de planificació lingüística de tot el departament. Una altra branca molt important del departament és el Servei Català de la Salut, que té com a objectiu garantir l'atenció sanitària de cobertura pública i adaptar-la en cada moment a les necessitats que hi hagi. Una altra branca seria l'Institut Català de la Salut. Bàsicament serien aquestes les tres branques més importants del departament. Actualment l'Institut Català de la Salut depèn com a empresa pública del Servei Català de la Salut. I també tindríem altres proveïdors concertats que juntament amb l'ICS formen el que se'n diu el SISCAT, el Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya. Des de la branca pròpiament sanitària, el Servei Català de la Salut proveeix de serveis sanitaris el 100% de la població i també és important que sapigueu que una part d'aquesta població, concretament un 25%, té contractada una doble cobertura sanitària a través de mútues d'assegurança privada. Aquestes mútues d'assegurança privada representen un 10% de l'assegurança privada. L'Institut Català de la Salut representa un 20% de la provisió de serveis públics sanitaris i els altres proveïdors sanitaris representen el 70%. Territorialment estem estructurats en 7 regions sanitàries. La que concentra el nombre de població més elevat, evidentment, és la de Barcelona, amb un 66% de la població assegurada. Està previst que a partir del 2018 la regió sanitària de Barcelona es divideixi en 3 regions sanitàries, la regió sanitària Barcelona-Ciutat,
Metropolitana Nord i Metropolitana Sud. Tenim uns 425 centres d'atenció primària, 827 consultoris locals i 69 hospitals. Si veiem dades de l'evolució del nombre de persones assegurades del Registre Central d'Assegurats, veiem la pujada des del 2005 al 2010, coincidint amb les onades d'immigració, i que va començar el descens a partir del 2010 al 2016, i actualment tenim al voltant de 7 milions i mig de persones assegurades. Per franges d'edat, la franja més àmplia és la de 35 a 44 anys, però la tendència, com ja sabeu, és un progressiu envelliment de la població i que les franges superiors cada vegada siguin més amples. Pel que fa a la població estrangera, entre 2012 i 2016, la població estrangera assegurada ha baixat en unes 150.000 persones i representa ara actualment el 14,4% de la població assegurada. Per percentatge d'origen de nacionalitat, predomina la població marroquina, amb diferència, seguida de la Romania, Equador, Xina, Pakistan, etc. Per tipologia de centres i serveis, nosaltres distingim a diferents nivells assistencials. En un primer nivell assistencial tindríem les emergències, que gestiona el SEM, empresa pública, els centres d'atenció primària i l'atenció no presencial, també molt important, a través del 061. En un segon nivell assistencial tindríem els hospitals, els centres sociosanitaris i els centres de salut mental. Pel que fa al SEM, és un àmbit d'atenció molt important per al departament, on hi treballa molta gent arreu de Catalunya, més de 5.000 persones, i una dada a tenir en compte que són llocs de treball que costen molt de proveir. Pel que fa al 061, sapigueu que atén més de 5.500 trucades diàries i que també presta un servei als professionals sanitaris de traducció amb més de 70 idiomes, és traducció oral telefònica. I, per exemple, els idiomes més traduïts l'any 2016 van ser, sapigueu, el francès i l'alemany, que no són justament llengües de la immigració, sinó més aviat relacionats amb població turística. Pel que fa als professionals sanitaris, per demarcacions, evidentment, estan concentrats en un 80% a l'àrea metropolitana de Barcelona. La plantilla sanitària el 2017 puja a 70.000 persones, de les quals més o menys la meitat pertanyen a l'ICS, i d'aquestes 36.000, la meitat més o menys són d'atenció primària i l'altra meitat són d'atenció hospitalària. Per categories laborals, veieu que la proporció és bastant similar, predominen però els titulats de grau mitjà infermers. El 45% dels professionals sanitaris de l'ICS té el 2017 una vinculació laboral temporal. Això ho dic perquè potser seria interessant establir una relació entre temporalitat i coneixement de català. Pel que fa a un altre col·lectiu molt important del departament és el de personal resident. Actualment hi ha 4.348 residents a Catalunya distribuïts en 60 centres sanitaris i dels quals el 52% treballen a l'ICS. Concretament l'any passat el 52% eren de Catalunya i el 48% restant eren o bé de la resta de l'Estat o sud-americans. Els residents aproven, com ja sabeu, un examen convocat per l'Estat en què no es demana coneixement de català, gallec o basc,
Cada any s'incorporen al sistema sanitari públic uns 1.100 residents i el període de residència a Catalunya oscil·la entre 2 i 5 anys. Dels residents que venen de fora, més o menys, un 25% s'acaben quedant a Catalunya. Aquest any, una de les actuacions que hem fet des del Departament en col·laboració amb el Consorci per a la Normalització Lingüística és fer un pla pilot d'acollida lingüística del personal resident. Hem fet un material informatiu on s'explica per als residents el context lingüístic de Catalunya, cursos i recursos per aprendre català, i també hem fet, gràcies al Consorci, cursos d'atenció oral en l'àmbit sanitari de 20 hores de durada, que són d'inscripció totalment voluntària i que els farem com a prova pilot aquest any per primer cop a Bellvitge, Hospital Clínic i Vall d'Hebron. Bé, de quines dades disposem? Bàsicament, la dada que tenim com a referència és la de l'enquesta d'usos lingüístics, que diu que l'any 2013 el 27,8% de la població parlava exclusivament català amb el personal sanitari. En relació a la llengua habitual, veieu que és un pèl més baix. Per llengües, veieu que en el període 2003-2013 tot el que perd el català més o menys ho guanya el castellà. Per àmbits territorials, on es parla més català és a les comarques centrals i també a les Terres de l'Ebre. Pel que fa a l'aranès, simplement mostrar-vos el gràfic, no faré més comentaris, les dades són una mica preocupants pel que fa a l'àmbit sanitari. L'evolució pel que fa a l'aranès en l'àmbit sanitari, veieu que predomina l'ús del castellà, lligat segurament a factors turístics a la Vall d'Aran. Una altra font d'informació de què disposem és l'informe de demografia col·legial del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, que si veiem per franges d'edat, veiem que la franja d'edat més àmplia és de 55 a 59 anys i de 60 a 64 anys, que són segurament persones que no van fer la carrera en català, pràcticament segur. I per procedència també tenim dades molt interessants que diuen que el 63% dels metges col·legiats a Barcelona són de Catalunya, de la resta d'Espanya el 18,7% i d'estrangers el 18,1%. D'aquest 18,1%, el 77,3% són d'Amèrica Llatina i el Carib. També és interessant aquest gràfic que mostra l'evolució dels metges col·legiats a Barcelona. Entre 2006 i 2010 és curiós d'observar que els metges estrangers pugen en la mesura que baixen els de Catalunya. En canvi, els de la resta d'Espanya mostren una evolució sostinguda. També tenim una altra font d'informació, que és l'ús de les llengües en els graus i màsters de Ciències de la Salut que ens proporciona la Secretaria d'Universitats i Recerca. Com podeu comprovar, en els graus de Ciències de la Salut l'ús del català és molt elevat, és molt elevat. I en els màsters no tant, però també. Tenim una altra font d'informació. Sí, ja acabo. Tenim una altra font d'informació, que són tres estudis sociolingüístics que es van fer al departament l'any 2005. Concretament, els van fer amb la col·laboració de Política Lingüística, que van estudiar els usos lingüístics als centres sanitaris de la ciutat de Barcelona,
a centres hospitalaris de la resta de Catalunya i també van estudiar la documentació clínica als centres sanitaris de la ciutat de Barcelona. Aquests estudis certament ja es poden considerar històrics, però en el seu moment ens van ajudar molt a planificar la situació, perquè ens van donar dades molt concretes de l'estat real de com estaven les coses. Pel que fa al context sociolingüístic, als usos lingüístics en la comunicació, també a l'idioma en què estan emplenats els documents, ens referim a històries clíniques, informes mèdics, i també a l'idioma dels impresos, en què una cosa és l'idioma de l'imprès i l'altra és l'idioma en què s'acaba emplenant l'imprès. Doncs bé, quina recerca necessitem? La recerca que necessitem, l'EULP ens va molt bé cada 5 anys, però clar, ens dona la informació des del punt de vista dels usuaris, dels pacients. Necessitem també la informació des del punt de vista dels professionals interns que treballen en el sistema sanitari públic. Per tant, necessitem informació dels usos lingüístics dels professionals sanitaris, de l'adequació lingüística als llocs de treball, del canvi de llengua, actituds lingüístiques, comportaments lingüístics en l'atenció mèdica, la llengua en què s'emplenen les històries clíniques i, sobretot, per exemple, els camps de text lliure de les aplicacions informàtiques. I com necessitem aquesta informació? La necessitem per regions sanitàries, per àmbits d'atenció, primària, hospitalària, etc., per categories professionals. Bé, això és tot el que volia dir. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, finalment Mireia Plana, vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua. Molt bé, bon dia a tothom, gràcies per convidar-nos, perquè a més som els representants de la societat civil en aquesta taula, per tant és important per nosaltres ser-hi, us ho agraïm molt. També voldria dedicar un petit record al Carles Capdevila, que ens ha deixat avui, per la seva faceta de gran comunicador, perquè va col·laborar també alguna vegada amb la Plataforma per la Llengua i perquè crec que s'ho val. La Plataforma per la Llengua ens definim com la ONG del català, segur que tots vosaltres en un moment o altre ens heu conegut. Som una organització que treballa per promoure la llengua catalana com a eina de cohesió social. Aquest és el nostre principal objectiu. Els nostres valors es basen en un discurs positiu, integrador i transformador, que parteix del respecte a totes les llengües com a valor cultural incalculable i que, sense perdre el rigor, aposta per la divulgació, l'activisme i la innovació en formes i en continguts. Treballem de manera transversal, tant territorialment parlant, perquè tenim delegacions al Barcelonès, al Maresme, al Baix Llobregat, al Vallès Occidental, a les Terres de Ponent, al País Valencià, a l'Alguer, i també en àmbits d'actuació. Treballem per àmbits i els àmbits principals nostres de treball són el d'arrelament i cohesió social, conscienciació lingüística, cultura, llibre i joventut, drets lingüístics i administracions públiques, empresa i consum, educació i universitats, internacional o justícia. Els nostres actes principals al llarg de l'any i pels quals segurament heu sentit parlar de nosaltres són els Premis Martí Gasull i Roig, que donem un cop l'any a l'exemplaritat en la defensa de la llengua, que en portem 4 edicions, el concurs Tisner de creació de jocs en català, que ja n'hem fet 3 edicions, la Festa de Sant Jordi, que cada any dediquem als nouvinguts, amb el lema El català, llengua comuna, i la Festa pel Joc i el Lleure en català, de la qual ja portem 13 edicions. També som membres del comitè directiu de la xarxa ELEN, European Language Equality Network, la darrera assemblea de la qual vam organitzar a Barcelona, i actualment comptem amb més de 13.000 socis i més de 100 voluntaris actius, i també diversos reconeixements com el Premi Nacional de Cultura, a la Projecció Social de la Llengua Catalana, el Premi Abacus, el Premi de Voluntariat, entre altres. Aquest és una mica el mapa de situació. La recerca a la Plataforma per la Llengua per nosaltres és una necessitat bàsica, perquè per una banda elaborem documents de difusió de l'estat de la llengua, que és un dels nostres eixos, és a dir, saber en quin estat es troba la llengua en els diferents àmbits per poder, alguns casos, denunciar obertament i després emprendre accions per mirar de canviar la situació, i preparar doncs aquestes campanyes sobre una base contrastada.
Per tant, de fet, la recerca que nosaltres promovem no té una finalitat acadèmica, sinó divulgativa. Això no li resta rigor, evidentment, en l'elaboració, però sí que com que l'utilitzem per finalitats bàsicament divulgatives, tenim molt en compte sempre la part comunicativa d'aquesta recerca i els estudis d'impacte social de presentació d'aquestes dades. La recerca que duem a terme, doncs, té com a finalitats bàsiques, primer, la denúncia d'una situació i després la intenció de mostrar el català no com una llengua minoritzada, sinó com una llengua nacional. Per tant, tendim a fer els estudis comparatius amb llengües amb un nombre de parlants similar, com el danès o el finès, més que no pas emmirallar-nos en el gaèlic, per exemple. I això, evidentment, sempre aquesta recerca va acompanyada d'una bona política de comunicació. Ens basem en moltes fonts ja elaborades per la Direcció General de Política Lingüística i d'altres organismes, universitats, etc., i també amb la recollida de dades pròpia que fem a través de la nostra xarxa de voluntaris i dels nostres treballadors. La Plataforma per la Llengua ara té uns 32 treballadors, dels quals el 80% són tècnics, el perfil dels quals és bàsicament lingüistes, sociolingüistes, educadors socials, és un perfil més aviat social, perquè és el que dèiem, no? Un dels nostres objectius justament és explicar que el català és l'eina de cohesió social d'aquest país, no? Elaborem, això sí, un informe acadèmic a l'any, juntament amb Òmnium Cultural, que encarreguem a la xarxa Cruscat, i és l'informe acadèmic sobre l'estat del català. Totes les nostres cerques, en principi, els publiquem al nostre web, estan disponibles, i els enviem també a les entitats que considerem que poden estar implicades en aquell àmbit de recerca que hem iniciat. Els principals documents que tenim publicats, doncs, un és l'informe CAT, que és el recull anual de 50 dades sobre la llengua catalana. Algunes dades són nostres, però altres venen dels informes que elabora cada any la Direcció General de Política Lingüística o també d'informacions aparegudes en premsa que mirem de contrastar amb altres fonts per fer-ho doncs, d'una manera més rigorosa. Després fem cerques amb temes jurídics i administratius. Per exemple, fem un informe anual sobre novetats legislatives, amb el qual hem pogut constatar doncs, que hi ha moltes més de 500 disposicions que fan prevaldre el castellà per damunt del català. Tenim un informe també sobre 20 anys de l'etiquetatge en català. Un altre, per exemple, que vam fer sobre el tractament oficial de les llengües en els països de la Unió Europea i en l'espai Schengen. I després un altre sobre oficialitat i llengües, en què vam fer un estudi sobre com es treballa l'oficialitat de les llengües en diversos països del nostre entorn. També fem reculls de queixes, que també pensem que són importants. Tenim un recull de discriminacions lingüístiques a les administracions d'Espanya, un recull d'incompliments de la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries, especialment a l'Estat espanyol, i també un estudi de funcionament de mecanismes legals per fer complir els drets, sobretot basat, per exemple, en el compliment pel que fa a l'etiquetatge de productes en català, per exemple. Tenim després un recull de webs de joguines etiquetades en català i després fem altres cerques puntuals en diferents àmbits, com per exemple doncs, en tenim una ara sobre la presència del català a les plataformes televisives digitals, una altra sobre les marques blanques dels supermercats, una altra que vam fer sobre el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges, una altra sobre els anuncis de joguines de TV3, i un altre que hem iniciat ara, sobretot centrat al País Valencià, sobre l'ús del català als aeroports de les terres de parla catalana. I ara hem començat un altre tipus de recerca que en diem diagnòstics de barri, i és que anem en barris de ciutats que considerem especialment, diguem entre cometes, difícils, fem una mica de diagnòstic basant-nos en les enquestes d'usos lingüístics, però també sobre el terreny a través de la nostra xarxa de voluntaris, i veiem doncs, en quin estat estan i quines actuacions podem iniciar doncs, per mirar de revertir la situació. Això ho hem fet, per exemple, a Ciutat Meridiana, Barcelona, i ara ho estem fent també a la zona sud de Sabadell, que tot just hem començat. Bàsicament és això el que us volia explicar i a veure què a la vostra disposició per tot el que vulgueu preguntar. O... Molt bé. Moltes gràcies. Bé, primer volíem donar la paraula sobretot al personal acadèmic. Jo vaig enviar unes instruccions una mica perquè us sentíssiu cridats a participar, però la vostra intervenció òbviament és lliure, eh? Vull dir,
De fer, el que sí que faré potser és agafar-les de 3 a 3, bueno, intentaré ordenar-me una mica i així es anar fent. Lucy, Xavier, Isidor. Lucy, vinga. El micròfon estava per aquí. Lucy, no es val, sí. Bon dia, em dic Lucy Nussbaum i sóc professora ara jubilada des de fa pocs mesos de la Universitat Autònoma. I en primer lloc volia felicitar la iniciativa, em sembla realment molt interessant i espero que molt productiva de cara al futur. Una primera, no és una pregunta, és un comentari que se m'acut, és que em sembla que seria necessari, si no existeix, a crear un banc de totes les recerques o les recerques que s'estan fent recentment. No només, s'ha esmentat els treballs finals de grau, s'ha esmentat els treballs finals de màster, però també hi hauria els treballs que es fan a moltes assignatures que són de grau. No sé, ara per exemple se m'acut, jo l'any passat feia una assignatura que es deia Plurilingüisme i Projecte Lingüístic de Centre i molts estudiants van fer treballs fora d'aula, per exemple, sobre l'etiquetatge de les joguines en català d'una botiga superimportant a Catalunya sobre joc didàctic. Per exemple, doncs, tot això ens donaria, em sembla, idees. Després, una altra cosa que no s'ha acabat d'esmentar aquí, que jo voldria suggerir com a recerca, és l'acolliment lingüístic que fan les ONGs. Jo com a jubilada he estat aquest any treballant en una ONG que precisament acull persones que arriben a Catalunya de diversos indrets del món i la seva política lingüística és de molt de lluny una política afavoridora de l'aprenentatge del català. Amb el pretext que la gent ha de passar l'examen de nacionalitat, etcètera, etcètera, però es dona una preeminència al castellà i fins i tot passa allò que resulta que la gent que circulem per allà parlem en català i amb les persones que venen de l'estranger es parlen castellà. Doncs, no sé, em sembla que és una cosa prou important i em sembla que res més, moltes gràcies, no sé qui. Molt bé, Xavier, li passem. Bé, jo seré molt breu. En primer lloc, agrair l'organització de l'acte. Em sembla que és un acte que cal, que ens pot fer bé a tots plegats. Segurament hi hauria hagut altres entitats que haurien pogut ser aquí mateix. Per exemple, estic pensant en ensenyament, que és un àmbit de treball habitual de molta gent que es dedica a la sociolingüística. Jo voldria fer una reflexió, ja han incidit una mica tant la Teresa Cabré com el Joan Pujolà, però crec que hauríem d'incidir encara més. La reflexió és la següent, i va adreçada no als acadèmics, que ja ho sabem, sinó a les institucions, a les organitzacions que treballen en allò, que estan a la trinxera. La universitat cada vegada més ens demanarà i ens demana a l'investigador que fem coses que estiguin poc relacionades amb l'entorn immediat. És a dir, l'estructura universitària ens premia si som capaços de fer qualsevol cosa que es pugui, si pugui posar una etiqueta que sigui internacionalitzadora i en canvi si treballem per alguna cosa que sigui directament pertinent només en el territori nostre, això no serà pertinent. I per tant, la nostra estructura universitària ens desanimarà els investigadors joves, desanimarà els investigadors sèniors que han d'ajudar els investigadors joves a estabilitzar-se. Per tant, o aquí som capaços des del territori, des del país, de ser proactius i trencar aquesta dinàmica, o l'allunyament entre universitat i institucions properes, locals, es pot anar afeblint indefinidament. Perquè tinguem en compte que la universitat és una institució que ara mateix té una gran temptació d'anar cap a la mercantilització internacional. És a dir,
quan els nostres dirigents ens parlen de què hem de fer, en realitat ens estan dient hi ha un gran mercat d'estudiants universitaris que van rodant pel món que volen fer màsters universitaris de gran qualitat i en anglès. I a aquests estudiants no els interessarà el que passa amb el català a la plaça Catalunya. Els interessarà que parlem de qualsevol cosa, si pot ser d'Estats Units, millor. Llavors, voldria transmetre aquesta urgència, perquè tots plegats, nosaltres ja ho intentem fer des de casa nostra, però també les institucions de trinxera han de tenir consciència que o fan peticions explícites o casa nostra no ens empenya en aquesta direcció. Semblarà que ens hem posat una mica d'acord, però no és cert, el Xavier Vila i jo. A part que també subscric, encara que sigui incidir en el mateix, que ha estat una molt bona idea fer una jornada com aquesta. Jo voldria fer un comentari general, seguint una mica en aquesta reflexió que iniciava el Xavier, que em sembla que hi ha una doble desconnexió entre la recerca i camps en què hauria d'haver una estreta relació. S'ha parlat de la recerca en relació amb els indicadors. Els indicadors es poden entendre de moltes maneres i segurament haurien de ser indicadors per als que volen decidir i perquè volen mesurar els objectius que han establert i volen comprovar si estan avançant en la línia dels objectius que pretenen aconseguir. Si la recerca simplement serveix per fer fotografies que ens indiquin com està la situació i no s'actua sobre la situació en funció d'uns objectius, aquesta recerca no té una especial incidència. Per tant, primera desconnexió, crec jo, falta més recerca per aprendre decisions i per avaluar les decisions que s'han pres o les decisions que no s'han pres i s'haurien hagut de prendre. I aquesta és una recerca compromesa amb la política, si voleu dir-ho així, però amb la política en un sentit molt ampli, política dels que prenen decisions en qualsevol àmbit. I en segon lloc hi ha una desconnexió, encara que aquí s'hi ha fet referència, sobretot des de la plataforma, que és lògic, no? Crec que falta recerca per posar a la vista les demandes de la societat. S'hi referia ara en Xavier Vila també amb el camp universitari. És a dir, què volen els usuaris de la universitat, què volen els destinataris de la docència i de la recerca, què volen els destinataris dels serveis sanitaris, què volen, en definitiva, els que són la justificació d'una de les activitats. I aquí també em sembla que faria falta, per tant, demanar-ho, és a dir, conèixer no sols què fan els usuaris amb l'estudi d'usos lingüístics, sinó què voldrien poder fer i què voldrien els usuaris quan, en tant que pacients d'un sistema sanitari o receptors d'uns treballs de docència i de recerca de la universitat, evidentment hi ha una cosa que no són els usuaris individuals, que és molt important, i és què volen els representants de la societat, perquè això mateix que acaba de dir en Xavier Vila de les universitats no és simplement que els estudiants universitaris demanin que la universitat faci una determinada recerca, és que els representants de la societat haurien de dir que aquestes universitats les financem nosaltres. Són les universitats que han de servir al país, perquè si aquestes no ho fan, quines ho faran? És a dir, que aquí hi ha tot un cercle, i no em vull estendre més, perdoneu, potser m'he allargat massa, però crec que aquí hi ha el rovell de l'ou de molts problemes de recerca i d'altres coses. Sí. Sortit sobretot el tema d'acolliment i tema universitat. No sé si, David, que has començat a parlar de la qüestió de l'avaluació de la recerca, no sé si hi havia més coses a dir sobre aquest tema. Jo crec que és un tema important, només t'hem deixat apuntar-lo. Sí, bé, sobre la idea de la professora de l'Autònoma,
evidentment que seria molt interessant tenir llocs on poder trobar totes les recerques que es fan. Jo, de fet, em referia més no tant a treballs, a la llengua instrumental del treball, és a dir, si en un grau que la majoria de classes es fa en castellà, això fa que tinguin més treballs finals de grau en aquesta llengua que no pas en una altra on la docència majoritària és el català, per exemple. No? Però sí que en aquest sentit doncs, ho compartiria, que hi ha molta cosa que es fa a diferents nivells i que a vegades és de difícil accés. No sé si... Algun altre comentari? Jo amb això puc aportar una mica en relació també al que parlàvem del tema universitari, aquesta xarxa de l'agència COST que ens han donat els últims 4 anys, que ara ja s'està acabant, que de fet és un finançament molt important, un finançament de molt de diners, una xarxa de sociolingüística, que de fet s'hi varen acabar inscrivint gent de 25 països europeus, i ara té una de les regles que té és que s'ha de fer tot en anglès, tot i que això tampoc et persegueixen, i si fem utilitzem alguna altra llengua tampoc ens persegueixen, però per exemple sí que tenen una regla molt clara, i és que no es pot gastar gens del finançament ni un euro en traducció o en interpretació, i per tant és molt complicat de quan fem actes en llocs diversos. Bueno, si els volem fer amb la llengua d'allà, doncs han de ser, diguéssim, els socis locals els que han de buscar finançament per això. Vull dir que és una cosa bastant, bastant curiosa, i a més amb una xarxa que va de multilingüisme. En tot cas, el tema de les avaluacions també hi ha camp per córrer. Últimament, diguéssim, aquestes grans agències d'avaluació estan incorporant el que ells en diuen recerques d'àmbit més regional, que, per exemple, revistes d'àmbit més regional, amb la qual cosa serà més fàcil, diguéssim, que puguin ser com a mínim utilitzades, etc etc. Però és un tema que ens hem de notar. Bé, no hi havia més comentaris, en principi? Sí, jo potser afegiria també a comentar l'Isidor Marí, que és molt necessari tota aquesta fase de l'avaluació que la coneixem des de sempre, que és un punt important, sobretot per coses que amb voluntat de ser aplicades i de canviar la realitat, però també és ben cert que sovint, com a mínim per la meva experiència, és aquella etapa que és l'última i que a vegades no és la que s'acaba de treballar més bé. És a dir, som molt entusiastes a l'hora de marcar objectius, d'intentar detectar les necessitats, però després treballar amb la mateixa profunditat en l'etapa d'avaluació, a vegades, potser perquè ja tenim altres projectes, i etcètera, doncs no és el que sempre es fa amb més profunditat. Amb Lluís Dissaguirre, Teresa Cabré i Maite Puigdevall. Ja el tens, molt bé. Soc Lluís Dissaguirre, de la Universitat Pompeu Fabra. Se sent? Sí. Sí. Aviam, alguns dels investigadors més rellevants en aquesta sala l'any passat van mostrar la seva disconformitat amb les reserves que des del manifest Koiné vam expressar quan algunes polítiques oficials i a les enquestes d'usos lingüístics. De qualsevol polèmica sempre en surten coses bones, i durant aquest any hem pogut anar digerint, per exemple, que jo crec que hi hauria un consens en què no es poden fer enquestes d'usos lingüístics basades en una observació objectiva, perquè són inviables econòmicament i a més doncs, que interferirien, etc. També sembla que no podem descartar a priorísticament que no hi hagi en aquestes enquestes un cert efecte Bradley o simètricament un efecte del vot Tory avergonyit, i que podria estar bé mesurar-ho. Per tant, com que se'ns demana que expressem quines recerques ens cal, jo, pensant en tot això, he trobat la que em sembla que és l'enfocament més semblant al que podríem fer aquí, que és l'escala de distància social que els irlandesos han fet servir per intentar detectar aquests efectes que distorsionen les autodeclaracions que fan els parlants sobre els seus propis usos lingüístics. Llavors, en aquest sentit, m'agradaria que algú es plantegés de fer un estudi previ estrictament d'escala de distància social respecte al català i als altres factors de distància, amb la possibilitat que la següent onada de l'enquesta d'usos lingüístics pogués intentar objectivar
la fiabilitat d'aquestes autodeclaracions. No sé si m'he explicat, si algú vol que li passi la documentació que he trobat, doncs és una petició que jo crec que ajudaria que tots plegats poguessin fer les coses més tranquil·lament. Molt bé. Moltes gràcies, Teresa, sisplau. Jo voldria cridar l'atenció sobre el tema del discurs. Ho dic perquè, aviam, tots expliquem a nivell teòric tot allò dels frames de Jackendorf, fins ho creiem, però ho expliquem, però després a l'hora de la veritat no ho practiquem. I jo penso que un dels elements per incidir sobre la realitat és situar-nos en un frame alternatiu. Què vull dir amb això? Vull dir, hi ha un discurs encastat a la societat, oi? Hi ha un discurs encastat, ara jo em refereixo sobretot a l'àmbit universitari, a l'àmbit més acadèmic, hi ha un discurs encastat contra el qual no s'hi pronuncia ningú. I no s'hi pronuncia ningú per un problema de repercussió, per una qüestió de por, en realitat. Què significa això? Significa que estem compartint, és a dir, ens situem en el frame oficial i estem compartint sense alternativa el discurs que genera tota aquesta sèrie de dificultats contra les quals nosaltres ens pronunciem. Per exemple, el tema plurilingüisme de les universitats. És veritat que és plurilingüe? No és veritat. L'any passat vam tenir la jornada, la segona jornada a la càtedra Pompeu Fabra, en què vam analitzar precisament això. Què vol dir que les universitats diuen que es mouen en el marc del multilingüisme o del plurilingüisme? No és veritat. És a dir, el que fan les universitats és la promoció de l'anglès en les tasques universitàries. Comencem, doncs, a dir les coses pel seu nom. Què vol dir que les universitats s'internacionalitzen i sobretot internacionalitzen el grau? Jo no sóc pas reàcia a acceptar que hi hagi una internacionalització en la captació sobretot d'estudiants pels postgraus, en què els temes són molt específics. Però en els graus, què vol dir la internacionalització en els graus que tots hem comprat? Per què es fa? Per captació de diners? Desenganyem-nos. Què ens interessa o no ens interessa tenir una gran massificació d'estudiants a grau que vinguin d'altres llocs? Ens interessa per una qüestió purament econòmica, però no ens interessa per una altra cosa. Diu, no, sí, perquè d'aquesta manera, com que ens veiem obligats a formar professionals que puguin actuar en el món global, i aquesta és l'altra tercera fal·làcia que poso, què vol dir actuar en el món global? I si no som capaços d'actuar en el món local? Com és que hem perdut d'alguna manera l'interès i la preocupació que teníem que els nostres professionals poguessin expressar-se, en el cas del català, d'una manera qualitativament adequada i actualment no hi prestem cap mena d'importància? Per tant, la meva alternativa és que hem de començar des d'un marc, diguem-ne, de les persones que veuen aquestes qüestions, almenys les veuen com no saludables pel país, per dir-ho d'alguna manera, hem de començar, primer, canviar vocabulari. Segon, expressar alternatives en el vocabulari que constitueix el discurs ortodox, el discurs, no diria pas institucional, però el canònic, el que s'ha instaurat i contra el qual no ens hi pronunciem, però no ens hi pronunciem per por. En el fons és una qüestió d'imatge individual social. Per tant, canviem de frame o no ens en sortirem, perquè jugar en camp contrari utilitzant les regles de joc de l'equip dominant vol dir que estàs condemnat exactament a perdre. Sí, la Maite, allà. Sí, gràcies. També vull ressaltar la importància de fer jornades d'aquest tipus. Jo sóc la Maite Puigdevall i sóc professora de sociolingüística i de política i planificació lingüística de la Universitat Oberta de Catalunya. I per tant, també faig docència i fem recerca i fem de tot, a totes les universitats. Jo tenia dos coses a dir. Una, em volia referir en el tema que ha tret en Xavier sobre què ens empeny les universitats a fer com a recercaires i com a docents també, no? Perquè està lligat. I és veritat que em va en doble direcció. El que passa és que jo crec que com a docents també tenim la responsabilitat de transmetre als nostres estudiants que com a estudiants han de retornar a la societat allò que els dona, no? I per tant, crec que la feina del recercaire o de l'estudiant i del que llavors vol ser recercaire cada vegada és més exigent. Sí, és més exigent perquè per una vegada crec que haurà de fer un retorn a la seva societat més local
i a la vegada haurà de cercar maneres que el seu, la seva recerca local encaixi amb la internacional i amb la global. I en aquest cas, crec que som nosaltres els docents que hem d'ajudar els nostres estudiants, postgraduats, màsters i doctorats, a fer entendre que el català, que el que passa aquí també està connectat al món i que podem utilitzar el català o el que passa aquí com a estudi de cas per connectar-ho amb altres espais on els processos de globalització estan afectant les llengües a nivell local. D'acord? I després hi ha l'altra cosa que també crec que és una qüestió gairebé de militància dintre de l'àmbit acadèmic i és l'slow science, no? El fenomen de la slow science que va en contra de tot el que realment està passant un xic en el món acadèmic del fast science, no? De la recerca ràpida, el que en diuen salami slicing, no? O sigui, tu agafes un tema i vas trencant aquell tema i la publiques aquest jornal, aquest diari, l'altre, i sobretot en anglès, no? Per tant, aquí també hi ha una qüestió dels propis recercaires de comprar un discurs o un altre, o de comprar un model o l'altre. Jo crec que les persones, els professionals, els docents que estem compromesos amb la recerca-acció, que també és una altra qüestió i que també ha estat molt desprestigiada, no? Dins l'àmbit universitari, la recerca significativa, la recerca finalitat per incidir en canvis socials, també l'hem de tornar a recuperar. Això és una cosa, no? I l'altre que volia dir és que per mi, de tots els casos que heu presentat, el que més m'ha frapat de tot és el del sector sanitari. Perquè què passa en el sector sanitari? Que tenim un estudi sociolingüístic a nivell bastant detallat del 2005. Però això és històric, no ens serveix de res. Sincerament, en recerca sociolingüística, 2005 és gairebé la prehistòria. Per tant, què passa? Quina recerca necessitem? Doncs si necessitem posar recursos en algun lloc, és un àmbit que per mi és molt important perquè és un àmbit de barreja social on podem observar tendències de què està passant en la nostra societat i què passa en els espais on teòricament ens hem de barrejar la població local amb la població que ve de fora, que és en l'àmbit sanitari, en els ambulatoris. Què passa amb la classe mitjana i què fan si opten per la sanitat privada? Sí? Què passa amb aquesta franja de locals catalanoparlants, com passa també amb educació, que opten per sortir de l'educació pública i se'n van a la concertada o privada, per no trobar-se, no? O per no barrejar-se amb població nouvinguda. Jo crec que aquest espai és un espai molt important pel país que s'ha de cuidar perquè és un espai en què és un espai on d'ús informal de la llengua, on tu et trobes una mare, que tu vas al pediatre, que tu et puguis trobar amb gent, si això no es propicia, aquests espais es van disgregant. I és una altra cosa que s'ha de mirar. Quines polítiques no lingüístiques incideixen en qüestions lingüístiques? Les polítiques de segregació d'espais, les polítiques segregadores d'escola, de sanitat, incideixen en negatiu en les polítiques lingüístiques i, per tant, fan un contrabalanç negatiu un a l'altre. Ja podem aplicar polítiques lingüístiques que incideixin en l'ús del català en àmbits públics quan tenim altres polítiques lingüístiques que bàsicament disgreguen la societat. Per tant, a nivell pràctic, crec que primer hauríem d'intentar actualitzar la recerca en l'àmbit sanitari, no? I això es pot fer d'una manera superpràctica a nivell universitari, nosaltres mateixos com a docents, com a directors de TFMs, com a directors de treballs finals, com a directors de tesis, posat una bossa necessària de recerca perquè els nostres estudiants facin recerca aplicada en aquest sector. Per tant, jo m'apunto ja en les meves possibles els suggeriments dels meus estudiants a fer treballs en l'àmbit sanitari, dit això. Molt bé, moltes gràcies. Teníem a mesurar els biaixos de les enquestes, una mica el tema de capgirar el discurs, el tema global local i la necessitat de la recerca sanitària. L'únic que ha parlat de discurs ha estat tu, que m'hi he fixat, m'he notat. No sé si tindries alguna cosa a comentar, perquè jo sigo una de les coses que tinc anotada és que la plataforma de la llengua el treballa el discurs. El tema, per exemple, català, llengua comuna, diguéssim, es treballa molt el procés mitjançant el qual es crea doncs, una determinada presentació del que significa la llengua catalana. No?
aquí potser tindríem també coses per aprendre. Clar, de fet, com que nosaltres com a associació és cert que tenim aquest discurs, totes les recerques que fem o promovem van en la direcció de reforçar aquest nostre discurs de que el català és ha de ser la llengua comuna de totes les persones que viuen als territoris de parla catalana i que ha de ser una eina de cohesió social. Aquest és el nostre discurs central. Per tant, totes les recerques que fem o promovem, evidentment, van a l'entorn de reforçar aquest nostre discurs i de, diguem, validar-lo d'alguna manera amb dades. És a dir, si tenim aquest discurs és perquè en aquests moments el català no és la llengua comuna en molts casos. Aleshores anem a reforçar aquest discurs. En quins aspectes no és la llengua comuna? En quins àmbits no ho és? Què podem fer per mirar de capgirar aquesta situació? Des d'un punt de vista, evidentment, de l'activisme social, però també pensem que aquestes cerques que nosaltres fem poden servir de punt de partida per recerques més ambicioses i més àmplies que evidentment podem posar a disposició de la comunitat científica perquè hi aprofundeixi o a veure, perquè puguin servir de punt de partida o de complement a unes cerques molt més, que vagin molt més enllà, no? Que siguin molt més generals. Sí, una cosa que també em va cridar l'atenció és que el manifest originari pel català llengua comuna bàsicament estava signat per associacions de nouvinguts. Sí. Vull dir que és potser un exemple de que a vegades per negociar els discursos has de sortir de la teva zona de confort, sí, i de deixar de parlar només amb els teus. No? No, això és evident. Nosaltres amb les associacions de nouvinguts hi tenim una relació molt estreta. De fet, cada any la festa de Sant Jordi la dediquem a les associacions de nouvinguts, perquè pensem que és la manera també de saber, de prendre el pols real de quina és la situació, no? I ara pensant una mica en allò que dèieu abans de prendre el català, però que la llengua de la nacionalitat, o sigui, quan van a demanar la nacionalitat no els demana el català, justament això no fa gaire amb la comunitat Panjabi, que hem estat presentant un vocabulari que han fet Panjabi català. Doncs justament ens ho deien, no? Jo vaig estar a la presentació d'aquest vocabulari doncs, a la Gurdwara, que és el seu centre de culte a Olot, i ells em deien, nosaltres, clar, a Olot evidentment la situació sociolingüística és molt favorable i per tant allà tothom parlava català, i una nena que em va orientar amb el que havia de fer, doncs posar-me el mocador al cap, rentar-me els peus i aquestes coses abans d'entrar, doncs parlava català de la Garrotxa, però perfecte, no? Aleshores, clar, ells allà ens deien, sí, nosaltres aprenem català i tenim moltes ganes i ens ve molt de gust, però és clar, després quan anem a demanar la nacionalitat no ens demana el català, ens demana el castellà. Per tant, nosaltres necessitem aprendre castellà també. I aleshores es troben doncs, que evidentment hi ha gent que prefereix començar pel castellà, no? Bé, tot això són coses que quan estàs en contacte amb ells que tu pots fer grans plans de somiar, doncs, a canviar la realitat, però si no la toques i si no vas a parlar amb ells i si no saps realment el que està passant de primera mà, doncs no pots fer-ho. Per moltes recerques que facis, després has de parlar amb la gent que està allà, no? Que realment són els que pateixen el dia a dia la situació. Alba? Sí. Ui. Sí. Bé, res, una mica incidir o fer notar les coincidències que tenim amb la Plataforma per la Llengua pel que fa al discurs de cohesió social, català com a llengua comuna, català llengua de cohesió social i llengua de tots. El que amb la diferència que nosaltres, com a part de l'administració pública, com a ens adscrit a la Generalitat, format per Generalitat, Ajuntaments i altres ens locals, no podem fer un activisme lingüístic del mateix estil que sí que ells poden fer. Les nostres eines de treball són unes altres, però no cal que us expliqui, perquè tots ens coneixeu, que els nostres cursos estan plens d'aquestes persones que ara diu la Mireia, que el nostre Sant Jordi, que celebrem també cada any, és ple de les persones que estan amb nosaltres treballant, aprenent català, i són aquests, més nosaltres mateixos, tots, o sigui, en els nostres cursos hi som tots, al Consorci apleguem tothom. Llavors, potser he anat massa ràpid en fer la meva presentació,
Evidentment, tenim molts punts en comú i maneres de treballar diferent. Cadascú pot fer les actuacions d'una manera diferent. És això, sí, més que jo també vull destacar i reforçar aquest discurs de l'Alba. Vull dir, certament nosaltres som conscients de la limitació que tenim, és a dir, nosaltres som la societat civil, nosaltres el que fem és empènyer perquè vinguin els cursos del Consorci. Vull dir que el discurs evidentment és clar que és el mateix, no? És lògic, perquè tots estem... I a més també compartim altres programes de treball, perquè tu n'has anat esmentant, són els mateixos que tenim nosaltres, i nosaltres tenim unes altres eines per tirar endavant. Que no vull dir que tinguem més recursos en el sentit aquest, sinó que vosaltres a vegades feu alguna part d'activisme, o en feu molta, que nosaltres evidentment no pensem que sigui la manera que puguem convèncer més fàcilment a moltes, jo què sé, en el cas d'empreses o alguna cosa així. Nosaltres anem més per l'apartat del convenciment i vosaltres aneu més amb la militància pel davant. Però bé, si tot suma, doncs endavant. Molt bé. David, sí? Sí. Jo, per reprendre, comentava la Teresa Cabré del discurs sobre el multilingüisme a la universitat, doncs, a més de compartir-lo, i també de dir que a vegades el tema de l'anglès a mi em sembla una mica una falsa polèmica, perquè segurament en el món acadèmic és una llengua franca acadèmica i per tant és necessari. I per tant segurament a vegades és anglès i què més, no? Però també em sembla que no ho he esmentat en la presentació, hi era en una de les diapositives, el tema, a més d'establir quantes llengües, és quina distribució. És a dir, aquest és el tema fonamental, és a dir, quin paper ha de tenir cada una de les llengües en el marc de la vida acadèmica i de la vida universitària en general. Totes han de ser iguals o han de tenir estatus diferents, no? En definitiva, i usos diferents. Que aquest suposo que és una de les línies que s'haurà de treballar en els propers anys. Molt bé, doncs sí, David, Melissa, David. Ens estem identificant, bueno, dic qui soc o sí, és que sí. Ningú ho està fent. Sí, sí. Bueno, soc David Bloch, que soc professor i crea a la Universitat de Lleida. Jo estava escoltant, he escoltat tot que ha vingut abans i que em plantejo una sèrie de reptes, no, a nivell de recerca, però aquest tema de l'anglès a la universitat és una cosa que anava a comentar i no sé si és una falsa polèmica, jo no ho tinc tan clar. I això que sóc nadiu d'anglès, però és una cosa que no penso defensar i sempre m'ha sobtat una mica l'actitud. Estic molt d'acord amb el comentari abans, internacional vol dir fer-ho tot en anglès, però això és una postura tan falta de sentit crític, de pensar realment totes les connotacions d'això, que on ens porta això, no? I tal. De vegades penso si un antropòleg d'un altre planeta vingués aquí i aterritzés una aula aquí i veiés que tota la gent a l'aula parla català, però per alguna raó molt estranya estan parlant en anglès, perquè estan fent les classes en anglès. Aleshores, això és una manera també molt senzilla de posar la cosa, però jo crec que aquí s'hauria de plantejar si la societat catalana, si des del govern, des del sistema d'educació, es gasta en recursos, diners i esforç, tant perquè els nens aprenguin català, després arriben a la universitat i els hi diuen millor fer les classes en anglès. I jo crec que és una manera potser de mirar la cosa, des de l'òptica econòmica potser, no? Una segona cosa és que hi ha moltes enquestes parlant d'aquest tema d'investigar una mica la desvinculació de molts joves respecte al català, que no parlen català, no? Però jo sempre crec que és millor fer estudis etnogràfics, estudis de camp, i mirar darrere d'això per què. I hi ha dos temes, a mi m'interessa molt la qüestió de la classe social, que qui parla català, a nivell els catalanoparlants realment és una llengua per molta gent de procedència pobra, de procedència més modesta, el català representa la classe mitja i potser la cultura d'elit, i que jo crec que s'ha de mirar això a fons, i també la racialització de la llengua, que també s'ha mencionat una mica, que els fills immigrants parlant català encara suprem molt a molta gent. I seria interessant saber el percentatge de catalanoparlants que en veure davant una persona que té un fenotip racial diferent al seu,
automàticament parlen castellà, ni dona la possibilitat a l'altra persona. O sigui, neguen el català a l'immigrant i després, al millor més tard, es queixen de que l'immigrant no parla català. No? I aleshores això és una cosa interessant. La tercera cosa és l'efecte del turisme. Això és una dèria meva, perquè jo m'he tornat un d'aquests grunyons que sempre s'estan queixant dels turistes que visc aquí a Barcelona, i cada cop hi ha més i més turistes, i bueno, i no puc amb això, i tots els meus amics s'avorreixen, perquè ah, David, has de parlar d'això una altra vegada. Però jo crec que interessant mirar l'efecte del turisme, o sigui, l'efecte del turisme respecte als usos de català. On cap el català en una ciutat com a Barcelona, on tothom sembla cada cop més estar al servei dels turistes. I no sé si ens estem convertint en un país de cambrers, com ha dit més una persona, i en un país així, quin paper té el català? I així paro. Gràcies. Molt bé, la Melissa. Hola, jo soc sociolingüista a l'Autònoma, filologia anglesa, porto molts anys aquí. I volia fer quatre idees que em sembla important. Des de la universitat i tothom, suposo aquí que som professors, hem estat involucrats en l'avaluació de projectes d'investigació, i una de les coses que ens demana és que hi hagi una aplicació o un impacte social. Les recerca, els projectes del Ministeri i altres projectes locals. I jo crec que és una oportunitat per als que estem en la universitat de fer vincles. Aquesta és una ocasió d'aquí de tenir un suport d'una institució juntament amb la investigació que fem, i a l'hora d'avaluar els projectes de demanar aquest tipus en les avaluacions que retornem als investigadors. Doncs aquest és un punt que volia explicar, i adreçant al tema de la recerca que necessitem en els àmbits, diferents àmbits que heu presentat aquí, em sembla que realment des de la pràctica de fer política lingüística sempre parlem de categories molt grans i mai de la complexitat de la situació que requereix una investigació de tipus qualitatiu etnogràfica, que jo crec que l'han mencionat aquí des del Consorci, i també la Mireia Planas des de la plataforma, que és apropar-se a la complexitat que es dona al carrer. I jo personalment, que he treballat en l'àmbit sanitari més de 6 anys fent investigació etnogràfica a drassanes, amb nouvinguts i a hospitals a Sabadell, i també el nostre grup d'investigació ha treballat en l'àmbit institucional amb les oficines de regularització de nouvinguts, ONGs, hem treballat a Sabadell, a Barcelona, tenim una bona experiència, clar, molt està publicat també en anglès i no en les llengües locals, però d'aquesta experiència sí que hem trobat que s'ha de mirar, per exemple, en l'àmbit sanitari, és de quins sectors de la població parles, de què tipus de planificació lingüística cal fer. No és només que els metges parlin català amb els pacients, és a dir, que hi ha diferents sectors que tenen necessitats lingüístics molt diferents en la població nouvinguts, i la forma de donar l'atenció sanitària, i bueno, podem passar. Després, un comentari respecte a la utilització de l'anglès. A veure, no hem parlat de l'escola i del discurs i de la mentalitat dels pares aquí a Catalunya de que els seus fills han d'aprendre anglès. És un negoci més gran que hi ha.
d'enviar els nens a un col·legi internacional o de fer cursos en el British Council o en els diferents llocs. Jo crec que home, ho podem intentar canviar-lo des de la universitat, però són idees i pràctiques que comencen molt més abans. Bé, ja ha arribat el micro. Volia dir només tres coses, tres elements que em sembla que en qualsevol, diguem-ne, programa de recerca aplicada caldria tenir. Una és una coordinació més gran, el màxim de coordinació entre els diferents agents que puguin fer aquest tipus de recerca, amb la línia del que deia el Xavi abans. Vull dir, si tenim problemes per fer això, doncs posem-nos d'acord i mirem de, segon element, establir 4, 5, 6 recerques importants que hauríem de tenir. La coordinació també hauria de servir per això. I finalment, prioritzem, sisplau, les sèries temporals. És molt important tenir sèries temporals. Si fas una cosa un any i després ja no la fas més, allò et serveix molt poc. Com a exemple, volia posar el cas, un que conec bé, de l'EULP, de l'Enquesta d'Usos Lingüístics a la Població. És un exemple de col·laboració, d'una banda, entre recercadors, entre la majoria dels demolingüistes que ens hem dedicat a aquest tema els últims anys a Catalunya i hem col·laborat estretament, i dues institucions públiques, l'IDESCAT i la Direcció General de Política Lingüística. El cas de l'IDESCAT és molt important perquè s'ha convertit en estadística oficial i, per tant, hi ha sèrie. Tenim sèries. I, evidentment, tothom ho ha dit, qualsevol d'aquests 5 o 6 elements de, o projectes de recerca que hi hauria d'haver, un és d'aquest tipus. Una enquesta ben feta que abarqui una mica tots els camps de, tant del coneixement com de l'ús. Jo crec que si això que ens hem trobat avui, no? Vull dir, servís una mica per això, doncs ens podríem donar per contents. Si no, bé, mira, està bé, però torno el micro. Simplement jo volia dir, acceptem la col·laboració que ens vulgueu donar des de les universitats. Serà totalment benvinguda. Telegràficament, més que res, perquè no quedi sense proposar coses concretes. Crec que ja que el nucli del problema és el discurs i que la universitat és la que genera més discurs, em sembla, i la que hauria de tenir més capacitat de criticar el discurs, suggereixo que en el camp de la docència, no sols a la universitat, sinó en general, es recordi que l'objectiu és adquirir competències multilingües i interculturals. Per tant, hauríem de tendir, crec, a promoure com a model en què això es faci viable l'aula multilingüe, en què la gent adquireixi la capacitat d'interactuar en diferents llengües com una de les competències que un professional en el context mundial li resulta imprescindible, i mesurar els efectes positius que tingui una experiència pilot d'aules multilingües en respecte a les competències lingüístiques i a la capacitat de relació intercultural. Segon punt, la recerca. Si el coneixement és universal, això sembla mentida que ho hagis de recordar, si el coneixement és universal de veritat, és multilingüe per naturalesa. Per tant, és absurd que la recerca hagi de ser unilingüe. I la recuperació dels coneixements que genera la recerca no pot ser unilingüe. I aquí la universitat hauria de fer una mica de reflexió. Hi ha un estudi antic, però que em va semblar molt interessant al seu moment, d'una professora francesa que es diu Laurence Mondadà,
que demostra amb un treball de camp, Suïssa és, perdó, doncs Suïssa, que demostra que un grup de recerca multilingüe que treballa en diferents llengües aconsegueix resultats molt més rics que un grup unilingüe. Tot això també la universitat hauria de tenir-ho en compte, crec. Hola, bon dia. Se sent ja? Josep Maria Castellà de la Pompeu Fabra, telegràfic. El nucli d'avui, jo ara estic molt temptat de parlar de l'anglès i de tot això, però el nucli d'avui és com podem fer que la recerca s'ajusti a les necessitats de les institucions i del país. No? A les universitats, és clar, fem recerca i tenim dificultats també per fer-ho, vull dir, i anem molt justos, i tenim pocs diners per fer-ho, i ho hem de fer en projectes competitius, competint en llocs en què una recerca no es faci perquè es faci sobre tal tema, sinó perquè té uns nivells de qualitat, pots presentar un projecte d'aquella manera determinada, tindrà gent per fer-ho, etc. En resum, que fugir del mainstream és molt difícil. Si el que la teva universitat i la teva projecció professional et permet, o sigui, si el que et permet tirar endavant la teva projecció professional és el mainstream, i ara diem no, hem d'anar contra el mainstream, doncs en sortirem. El que hem de fer és la manera d'acordar això que ens convé en general d'acord amb el mainstream amb les necessitats particulars que tenim com a país. Ergo, proposta concreta, les institucions, ara les diré i vosaltres sabeu quines han de ser més que jo, la Direcció General de Política Lingüística i l'Institut d'Estudis Catalans, i m'imagino la Direcció General d'Universitats, que són els que defineixen la recerca amb això, hauríeu de trobar la manera de crear unes línies i destinar uns diners, que potser ja hi són i estan escampats d'una altra manera, que ens empenyessin clarament cap aquí i ens facilitessin que sense sortir del que necessitem fer, féssim el que cal. La meva intervenció anava en la línia del Tate, molt més concretament. El que es tracta sobretot és de no fer competència sent el racó del món, és a dir, si el marc és desfavorable i els marcs de fer recerca a les universitats estan tots constrenyits per aquest marc desfavorable, ho tenim molt malament. És a dir, aquestes alternatives de les que parlava la Teresa, l'administració també se n'hauria de fer el càrrec i per tant no haurien de competir dins d'aquestes altres recerques tan mediatitzades per aquesta línia general. No? En tot cas, tenir alternatives. I després, distingir tipus de recerques. Jo crec que hem estat parlant de temàtiques lingüístiques i molt sovint tenim la sensació els recercadors que cerquem subterfugis per poder fer recerca en català. És a dir, presentem projectes a Madrid, doncs ho fem en castellà i en català perquè així podem tenir el català. Es desenvolupen eines i s'ha de fer per la via de la tecnologia. És a dir, sempre amagant una mica el cap sota l'ala. Bàsicament que tinguem clar que necessitem recerca per obtenir dades i indicadors, necessitem recerca general per avançar en el coneixement i necessitem desenvolupament tecnològic i que això no competeixi uns amb els altres. Aquest crec que seria una bona proposta. Pensava que ara em tocaria ja. Bé, no, breu, baixant més a coses concretes, en les línies de recerca, d'acord amb les prioritats, sanitat és importantíssim, universitats també, a mi s'han hagut dos temes que a mi m'interessen i crec que són d'interès comú. Un, en el camp de les ideologies, el camp de les mentalitats, trobar com encara és molt, no sé si hegemònica, però dominant entre els catalanoparlants, el que la Catherine Guler anomena autenticitat, és a dir, creure que el català és una llengua dels de tota la vida. Hi ha un obstacle ideològic per l'extensió del català. Costa que es vegi, com han dit abans, que un immigrant parli català. Aquest és un tema de recerca important. I un altre tema important i molt desconegut, perquè és opac, tot i ser complex, és el tema de la llengua del poder. Jo acabo de llegir un llibre de tafaneria, La gran taranyina, sobre 1.400 noms que s'asseuen als consells d'administració de Mango o de l'Agrolimen o de Roca, radiadors, i és un llibre en què solament veure els noms